moltíssimes gràcies per venir aquí. Avui presentem un estudi que s'ha fet sobre el tema de les retribucions en els docents de Catalunya, un estudi fet per un economista, però per economistes, no allò que una opinió d'opinió, sinó amb dades contrastades. Per això us convoquem aquí en roda de premsa, perquè trobem que és bastant innovador i cap altre mitjà o cap altra entitat ho ha fet fins ara. Per tant, això seria una primícia important. Presentar primer el sindicat. Nosaltres, professors secundaris, un sindicat que va néixer per, sobretot, conduir el tema de la pèrdua de transmissió de coneixements en el sistema d'educació secundari i la defensa del professor especialista. Això serien els grans eixos que nosaltres tenim i que mantenim. Som pràcticament els únics també que ho defensem des d'un punt de vista sindical. I llavors, sense més preàmbuls, us presento la gent que intervindrà i jo hi donaré la paraula, per tant anem així àgils, no? Primer parlarà en Ramiro Gil, que és el responsable d'acció sindical, de sindicat. Després parlarà la doctora Trigo Catalina, que és l'economista, junt amb una altra persona que ha fet aquest informe, un informe que sembla que heu tardat 9 mesos a poder assolir, si no m'equivoco. El meu tercer fill. I llavors és molt important també que després, quan acabi l'exposició, jo baixaré i pujarà el nostre secretari general, l'Ignasi Fernández. Ell és advocat, és l'actual secretari general, és a dir, és el màxim responsable del sindicat, i jo també voldré dir unes paraules, diguem-ne, al final. Un cop acabem l'acte, òbviament, teniu tota la taula a disposar per fer preguntes i qüestions. Sense més, senyor Ramiro, endavant. Moltes gràcies. Bé, bon dia. En primer lloc, moltes gràcies a tothom per assistir. Mireu, l'estudi que presentem avui és el fruit d'un treball conjunt del sindicat, però molt especialment del nostre equip econòmic, encapçalat per la companya Aurora Trigo, que durant aquests darrers mesos ha estat treballant en treballar totes les dades per poder aconseguir dades reals en les quals puguem parlar, puguem posar dades a la idea que tenim, que el malestar que ja existeix des de fa temps, que és un malestar que no és nou, que ve de lluny, de la qüestió de les retribucions del professorat de secundària a Catalunya. Com sabeu, aquest proper dissabte 15 de novembre hi ha una manifestació que nosaltres com a sindicat convoquem junt amb altres sindicats, i una de les reivindicacions principals que exposem és la qüestió de l'augment salarial per recuperar el nostre poder adquisitiu, d'acord? En conjunt es reclama un 25%, però és clar, d'on surt aquest 25%? Necessitem les dades i per això nosaltres volíem fer un estudi econòmic a fons per poder explicar a la societat per què estem demanant aquest augment retributiu, d'acord? Bé, les conclusions de l'estudi les exposarà la companya Aurora de forma més detallada, però sí que a nivell general sí que el que puc dir és que el que estem veient a Catalunya és una pèrdua acumulada del poder adquisitiu any rere any. Nosaltres hem fet un estudi dels darrers 15 anys, però ve de més enrere, en la qual podem veure que hi ha un menysteniment per part de l'administració del Departament d'Educació de Catalunya, no només d'aquesta conselleria, sinó de les anteriors que hi ha hagut, envers a les retribucions que rebem els professors. També podem parlar de totes les retallades que hi ha hagut en els darrers anys que ens han afectat. Algunes d'elles s'han revertit, però algunes altres, com és el cas del deute dels sexennis, els sexennis, perquè ens entenguem, és un dels pocs complements per antiguitat dels quals puguem gaudir els professors, doncs aquests sexennis van estar retallats durant molts anys, des del 2012 fins a l'any passat, fins al 2024. Doncs aquesta retallada encara està pendent de recuperar-se. O el fet, per exemple, que a Catalunya no s'hagi convocat concurs de càtedres des de fa més de 10 anys, cosa que sí passa a la resta de l'Estat i per tant s'està incomplint la llei, i que a Catalunya no passa i per tant no tenim possibilitat de promocionar laboralment i retributivament. El concurs de càtedres o les càtedres, per entendre'ns, és també un altre dels pocs complements que podem adquirir els professors de secundària per, diguéssim, millorar la nostra carrera professional, d'acord? Els detalls els explicarà l'Aurora, però vaja, si jo hagués de resumir amb un titular quina és la situació actual, doncs podríem dir que comparativament amb la resta de l'Estat, els docents catalans són els més mal pagats de l'Estat,
I a més, som els més maltractats per la legislació que tenim a Catalunya en matèria educativa. Parlem de la Llei d'Educació de Catalunya i dels decrets que es despleguen a conseqüència d'aquesta llei, que són el decret de plantilles, el decret de direccions, el decret d'autonomia de centres i el decret d'inclusiva. Què és el que ha suposat això? Avui parlem de salaris, avui parlem de condicions retributives, però no oblidem que això està dins d'un context en el qual el professorat de secundària el que està patint és una degradació de les seves condicions de treball, de les seves condicions professionals i laborals. Per què diem això? Doncs, evidentment, estem en un context en el que veiem que els resultats educatius a Catalunya són dels més baixos de l'Estat, d'acord? I alhora veiem que hi ha una legislació única a Catalunya que ha desenvolupat tota una sèrie de projectes metodològics pedagògics que han degradat, diguéssim, la tasca del professor, que es pretén que el professor ja no imparteixi coneixements, ja no doni classe, sinó que passi a ser una mena d'entretenidor monitor dels alumnes que estan als centres educatius. Podem parlar d'aquesta imposició de metodologies pedagògiques, però podem parlar també de l'augment de les agressions, l'augment de la indisciplina a les aules, la falta de conseqüències davant el mal comportament dels alumnes, d'un model d'inclusiva que el que pretén és tancar les escoles d'educació especial i posar dins de l'aula alumnes que tenen moltes dificultats i per tant dificulten al professor poder fer classe. Per tant, tot això, tots aquests factors contribueixen a que el professorat estigui cremat. Han sortit diversos estudis recentment que expliquen i que demostren amb dades com el professorat està cremat. Avui parlem de retribucions, que és un element més, és a dir, som dels docents pitjor pagats d'Espanya. No vol dir que això sigui una relació causa-efecte amb els resultats educatius, però evidentment sí que podem entendre que és un factor més, el factor de la mala retribució dels professors a Catalunya, és un factor més que explica els mals resultats educatius que estem tenint a Catalunya. Un d'aquests factors que dèiem. Tot plegat, al final és un còctel explosiu que fa que la professió docent s'estigui degradant. Ja no és una professió tan atractiva com abans, les retribucions que es perceben ja no són tan bones i, per tant, aquell que pot, el que estem veient és un fenomen en què aquell que pot abandona la professió. Se'n va cap a altres sectors on pugui estar més ben pagat, més ben retribuït i fins i tot també ens trobem amb un altre fenomen que és que molts professors s'estan plantejant deixar la professió. I això repercuteix, evidentment, en els resultats educatius de Catalunya. Per tant, si l'administració el que vol és millorar els resultats educatius, el que ha de fer, entre altres coses, és començar a plantejar-se una inversió major en salaris dels docents. I, sobretot, comparativament amb la resta de comunitats, veiem que Catalunya té una assignatura pendent amb el tema retributiu. Quina és la resposta que hem rebut de l'administració, de la consellera? Perquè nosaltres tot això li hem plantejat personalment a la consellera Niubó, li hem plantejat també al Departament en Mesa Sectorial, fins i tot algunes d'aquestes qüestions les hem portat al Parlament de Catalunya, com és el tema de les càtedres, i la resposta de l'administració són bones paraules, però sempre hi ha excuses. L'excusa més utilitzada és que no tenim pressupost, que la situació política no permet tenir pressupost i, per tant, que ells no hi poden fer res. A veure, evidentment, el govern té la responsabilitat de buscar un acord polític per arribar a tenir un pressupost. Però és que, encara que no sigui així, es pot fer un esforç buscant altres partides, buscant solucions de crèdit o altres qüestions per poder arribar a invertir en educació, que és el que cal. L'altre dia vam conèixer que el govern té plantejat invertir 1.000 milions d'euros en intel·ligència artificial catalana. Nosaltres ens plantegem si no seria més necessari invertir en la intel·ligència natural que és el sistema educatiu i que som els docents quan transmetem el coneixement als alumnes. De manera que la consellera són bones paraules, però no hi ha resposta, no hi ha cap mena de proposta damunt de la taula. Ella té aquest estudi, nosaltres aquest estudi abans de la publicació sí que li vam fer una entrega prèvia al mes de setembre. Ella coneix aquestes dades, en som conscients, però de moment no hi ha hagut cap mena de resposta. I aquí, com sabeu, nosaltres com a sindicat la nostra feina és mobilitzar els docents, els treballadors de l'educació de Catalunya i
Per això hi ha convocada una manifestació aquest proper dissabte, que esperem que sigui massiva i que aprofitem aquesta roda de premsa també per fer una crida a la participació, perquè la situació que tenim és absolutament insostenible. Bé, per no allargar-me més i per acabar, deixaré ja la paraula a la companya Aurora Trigo, que ens explicarà els detalls del nostre estudi. Bueno, bon dia a tothom i gràcies per ser-hi aquí a la seu del Sindicat de Professors de Secundària. Nosaltres hem fet aquest estudi que, com han dit abans, ha portat més o menys 9 mesos en elaborar-se i hem agafat dades oficials. No són judicis de valor, sinó dades reals que hem agafat tant del Ministeri d'Educació com de la Generalitat de Catalunya. Amb aquestes dades hem pogut calcular quan hem perdut de poder adquisitiu als professors. No sé si sabeu el que és el poder adquisitiu, imagino que sí. El poder adquisitiu, quan pugen els preus, cada any es va perdent. Llavors, si no et pugen el salari en la mateixa proporció del que pugen els preus, doncs perdem poder adquisitiu any rere any. Aquest estudi l'he fet en els últims 15 anys, comença en el 2010 i acaba en el 2024, perquè del 2025 no tenim dades. Són 15 anys en els quals ens podem fer un panorama de com està la professió docent a Catalunya i també podeu deduir i explicar per què tants docents estan abandonant la professió i per què les borses de professors d'algunes especialitats com pot ser tecnologia, informàtica, economia, moltes especialitats de FP, català, etc., estan completament buides. De fet, si voleu ser professors, aneu aquí a Via Augusta i us apunteu a les llistes de la borsa perquè us agafaran sense fer el màster. Després parlaré del màster. Ja sabeu que ens exigeixen moltíssimes coses per ser professors. No només la carrera, sinó també un màster de professorat, que és caríssim, perquè les places públiques s'esgoten, hi ha molt poquetes i s'esgoten. Llavors, el que vol ser profes s'ha de gastar els diners entre 7.000 i 10.000 euros, depèn del màster, i matricular-se en una universitat privada. Però, una vegada que tens tot això, arribes a l'aula i t'enfrontes a moltíssims problemes també de convivència, d'alumnat disruptiu, moltíssima diversitat i estem allà a l'aula, unes aules saturades amb unes ràtios molt altes, més del que marca la llei. Tenim aules plenes d'alumnes, 30-35 alumnes a l'aula. No podem fer atenció personalitzada als alumnes que ho necessiten i a més hem de fer cada any més hores i més feina de fora de l'aula. La professió docent és bastant dura i aquí només parlaré d'un aspecte, que és l'aspecte econòmic, de per què estem aquí i per què aquest dissabte anirem a la mobilització. Com us he dit, és una situació insostenible i volem fer algun canvi, volem que l'administració faci algun pas per evitar conseqüències majors. El primer que us volia dir és que som els grans oblidats del creixement econòmic. Com sabeu, portem uns anys d'una forta expansió econòmica. El PIB no para de créixer, tot i que en alguns mitjans diuen que estem en crisi, però és fals. L'últim any, en termes interanuals, el PIB de Catalunya ha crescut un 2,7%. Això vol dir que estem creixent, que és una època d'expansió econòmica, i l'atur està en mínims històrics, al 8,1%. Per posar-lo en perspectiva, el pitjor any de la crisi immobiliària va ser el 2013, teníem un atur del 26% de la població activa. Un quart de la població activa que volia treballar estava a l'atur i ara s'ha disminuït al 8,1%. Els economistes dirien que és una xifra històricament baixa. Això què vol dir? Que el PIB, quan creix, es paguen més impostos. Es paga més IVA, més IRPF, més impost de societats, hi ha recaptació fiscal. Hi ha impostos per fer una part de retorn als funcionaris, i una part dels funcionaris som els professors. Però, en aquest panorama de creixement econòmic, els professors estem perdent poder adquisitiu i concretament hem perdut
en aquests 15 anys un 21,6% de poder adquisitiu només com a conseqüència de la inflació. I aquí està la taula, que ja sé que, no comentaré tot el que veieu aquí, però perquè us feu una idea. Com es calcula la pèrdua de poder adquisitiu? Mirem la inflació de l'any i mirem la pujada de salaris que ens ha fet el departament i restem. És el que veiem a l'última columna. Per exemple, any 2010, que és la primera fila, la inflació a Catalunya o a Espanya del 3%. Quan ens van pujar el salari? Ens van baixar el salari un 5%. Ens van baixar el salari perquè estàvem en crisi. Total, menys 8% de pèrdua de poder adquisitiu. No ens l'han retornat. Així anem any rere any. Els següents 5 anys, 2011, 2012, 2013, 2014 i 2015, sabeu quan ens van pujar el sou? Un 0%. Ens van congelar el salari. Però la inflació continuava pujant. Llavors anem perdent. En els últims anys ja no estem en crisi, hem sortit de la crisi i està passant exactament el mateix. La inflació puja, per exemple, aquest últim any, la inflació ha pujat a Catalunya un 2,9% i ens van pujar el sou un 2%. Després ens han donat un 0,5 més, o sigui, en total un 2,5%. Llavors, últim any, de plena expansió econòmica, ens han baixat el sou un 0,4%. Si sumem aquesta columna, no es pot sumar en vertical perquè s'han de fer unes operacions matemàtiques, però en total hem calculat que hem perdut tots els professors de Catalunya un 21,64%. És moltíssim, és com si cada any haguéssim de treballar 2 mesos completament gratis, sense rebre cap nòmina, i així estem. Estem pitjor que l'any 2010. O sigui, quan ens diuen t'hem pujat el salari un 3. No m'has pujat el salari, perquè la inflació ha pujat un 4. M'has baixat el salari real. Això explico jo als meus alumnes d'economia a classe i ho entenen perfectament. Tothom ho sap. El salari real ha baixat un 21,4%. Però només, aquesta és una part de la gravetat de la nostra situació. La inflació i que el govern de la Generalitat no ens puja el salari. En la nostra nòmina, perquè us feu una idea, hi ha diversos conceptes. Està el salari base, que rep qualsevol funcionari del grup A, i està ja publicat al BOE, això ho marca l'Estat. Però després hi ha una sèrie de complements, per exemple, el complement específic general, el complement específic singular, etc., els sexenis, que ho marca la Generalitat, ve dels pressupostos de la Generalitat. I és en aquests complements on trobem grans diferències perquè no ens pugen aquests complements, ni amb la inflació ni res. De fet, a vegades els han baixat i així anem any rere any. Mireu, aquí en aquest gràfic ha quedat la lletra una mica petita, es veu el salari de totes les comunitats autònomes, dels professors de secundària. En groc tenim Catalunya, estem a la cua d'Espanya. Som la comunitat autònoma on pitjor es remunera als professors. I això és molt greu. Per què? Perquè a Catalunya el nivell de vida, el preu de les coses i la inflació és més alt que altres comunitats autònomes. És a dir, amb un sou de professor, si vius a Castilla, a Castilla i Lleó, doncs potser trobes un espai per viure i pots viure bé, però ves aquí a viure a Barcelona. No és just que professors de secundària, amb una carrera, amb un màster, amb el català, amb tot el que estan aquí demanant, no puguin viure ni llogar un pis. Han de compartir habitació. I això és gravíssim, perquè no només parlem de Barcelona, és que si vas a l'Extraràdio, Sabadell, Terrassa, passa exactament el mateix. El nivell de vida i els preus aquí són molt alts i els salaris són els més baixos de tot l'Estat. Aquí ho veieu, per aquests complements que no pugen. Aquesta és una part de la història, el sou, la nòmina, però hi ha més retallades, que seria la segona part del meu estudi i que us explico ara.
Aquí estaria una mica el resum del que us he dit. Imagineu-vos el País Basc, la comunitat autònoma on més cobra un professor de secundària i on aquests complements, sobretot el complement específic general, és més alt. El sou brut, brut vol dir abans d'impostos, seguretat social, etc. Un sou brut d'un professor de secundària són 2.700 euros en mitjana, depèn molt dels complements, etc. Això després restant impostos te queden menys de 2.000 euros, perquè us feu una idea. Però al País Basc 3.234 fan la mateixa feina que nosaltres. Tenen uns complements més alts. Això sí que depèn de la comunitat autònoma. Catalunya, com us he dit abans, està al tercer lloc per la cua en salaris docents. I el salari que guanyem aquí respecte al cost de la vida, el que els economistes anomenem paritat de poder adquisitiu, que també teniu un apartat a l'estudi per si ho voleu mirar, està molt baix, està molt baix i no podem viure. Molts professors estan abandonant la professió docent, marxen de la professió. I com us he dit abans, hi ha assignatures en les que el departament no troba profes. Si tu vas a la llista de profes amb una carrera d'arquitecte, diuen, ai, que bé, un de ciències. Vinga, ves aquí, que falta un profe de física. El profe arriba ja a l'aula i diu, jo física, jo soc arquitecte, no, home, però té a veure, intenta. I el profe arriba allà i al dia següent diu, vai, la veritat, això no és el meu. Per què? Perquè així funciona, improvisació i les coses no s'estan fent bé. És a dir, aquí els professors ens agrada la nostra feina. És una feina molt maca. Jo porto molts anys fent de profe i m'agrada molt ensenyar economia i explicar això que us estic explicant una mica a vosaltres perquè no els enganyin quan siguin grans i vagin els meus alumnes i els diguin, mira, la teva nòmina, que no diguin, ai, que bé, no? Que puguin dir, ei, que mira, aquesta clàusula, a mi em revises el salari amb la inflació perquè no em passi això. En fi, estem formant els treballadors del futur, però els professors som els pitjors retribuïts en el present. Aquí vindria la segona part de l'estudi. He detallat una a una totes les retallades des del 2010 fins ara. No són retallades directes del salari, com les que us he explicat abans. Són retallades indirectes. Per exemple, perquè us feu una idea, al 2010, juny del 2010, sabeu què van fer? Ens van retallar la paga extraordinària. Van dir, ja no cobres paga doble. A l'estiu i al Nadal, doncs vinga, tindràs un 50%. I després, a l'any següent, van dir, vinga, tindràs un 80%, soc generós. Però des de llavors que no tenim pagues dobles. La nostra paga doble és només un 80% aproximadament del salari. Quan lo normal, el que tenen tots els treballadors és una paga doble. I això ho vas sumant, i perquè us feu una idea, les pagues extraordinàries anualment, en mitjana, és com si em donen 1.143 euros menys cada any. I així a cada profe de Catalunya. I així cada any, des de l'any 2010. Multipliqueu això, la quantitat de diners que s'estan estalviant. Un altre exemple. Enumeraré els casos del govern català, perquè algunes retallades van ser del govern d'Espanya i la majoria del govern d'aquí. Un altre exemple. Accés a càtedres, com deia el meu company Ramiro. Els professors no podem promocionar. Ens exigeixen fer cursos. Tens un doctorat, tens publicacions, has fet de coordinador, de director, de 1.000 històries i no ens deixen promocionar-nos. No ens deixen perquè no hi ha hagut cap concurs de càtedres a Catalunya des de març del 2011. Els últims catedràtics que hi ha a Catalunya estan a punt de jubilar-se. No podem, portem molts anys sense poder promocionar-nos.
No és que siguin gaires diners, no us penseu que un catedràtic es fa ric, perquè en total a l'any, que he fet el càlcul aquí, 2.700 euros més a l'any que cobraries. No és massa, però bueno, és com un reconeixement al teu prestigi, a la teva vàlua, què sé jo, és unes migajas, però bueno, ens les han retallat també. Què més? Una altra cosa, ens van fer retallades indirectes perquè van dir ara doneu una hora més de classe a la setmana. Això va passar 2 vegades, Ens van passar de 18 hores a la setmana a 19 hores al setembre del 2011 i després, més endavant, al setembre del 2012, de 19 hores a 20 hores, amb el mateix sou. Això pot semblar una tonteria, però no ho és, perquè això implica que contracten menys professors. Perquè amb aquesta hora cada institut, imagineu-vos, s'estalvien contractar nous professors. Són estalvis per ells i només els profes paguen, estan assumint... Més coses, lo dels estadis. L'única manera que tenim de promocionar-nos eren les càtedres. Hi ha una altra cosa que és l'antiguitat. Quan tens 6 anys de docència, si has fet uns cursos, una formació, et pugen una mica el salari, perquè us feu una idea, et pugen 123 euros al mes, que no és gaire cosa, però bueno, vinga, va, 100 euros. Doncs tampoc, perquè què vam fer? Durant molts anys, no tinc aquí els... 12 anys. 12 anys. Durant 12 anys, en lloc de 6 anys, havies de tenir 9 anys. A mi em va afectar, El meu primer estadi docent, en lloc de tenir-lo als 6 anys, el vaig tenir als 9 anys. O sigui, he perdut 3 anys d'aquests 123 euros que multiplicant, jo no sé quan és, uns 4.000 i pico euros que a mi m'han robat, diguéssim així, és que no pot ser. I no ens han tornat això. Ara han dit, l'any passat, van dir, bueno, ara sí, ara vinga, passem dels 9 anys als 6 anys per aconseguir el primer estadi, però a mi no m'han tornat els 3 anys que he perdut. I així continuem. Què més? Van suprimir en 2012 el Fons d'Acció Social. No sé si sabeu què és això, però algunes empreses tenen una petita ajuda per si, per exemple, has de posar-te unes ulleres o has de tenir una intervenció quirúrgica que no finança la Seguretat Social. Petites quantitats de diners, que no són moltes, però que si tu les demanes te donaven uns calerons, poca cosa, però això l'han eliminat. Des de l'any 2012 el Fons d'Acció Social s'ha suprimit. Clar, van passant anys, són molts anys en què no podem tornar a demanar-lo i això és una altra cosa que hem perdut. És variable, això no és una quantitat fixa, depèn del professor. Què més coses? Jo crec que us explico... una altra cosa, la bufanda, la famosa bufanda, quan et jubilaves. Jo no sé ni què era això, ho he hagut de preguntar, però abans sembla ser que quan et jubilaves als 60 anys, en lloc dels 65, demanaves com un premi per als anys prestats i et donaven una quantitat de diners per jubilar-te abans. I així promocionaven la regeneració dels profes. I així entraven profes joves i els més vells ja es jubilaven. Era com una promoció. I llavors et donaven una petita quantitat de diners, depenent dels anys treballats, que s'anomenava vulgarment la bufanda. O sigui, et jubilaves amb un premi, una mica de... Doncs això també s'ha eliminat. També en aquests anys de la crisi, 11, 12, 13, es van fer moltíssimes retallades. I després el tema de la inflació. A l'estudi teniu moltes més retallades i explicades, cadascuna d'elles, fins i tot amb la normativa que ho regula. Cap d'aquestes retallades s'ha revertit, cap ni una. O sigui, aquí estem no només per demanar un augment de salaris degut a la inflació, sinó perquè algunes d'aquestes retallades, i si pot ser totes, es reverteixen. També teníem una altra cosa interessant, que era les llicències d'estudi. Quan portaves uns anys treballant, podies demanar-te uns mesos, amb permís de l'administració, per anar fora, normalment a l'estranger, a treballar a un altre institut, a observar, a aprendre, i te'ls continuaven pagant.
I això era una cosa que estava molt bé pel sistema educatiu català, perquè així no era tan endogàmic. Els profes d'aquí havien vist món i portaven les seves idees i aconseguíem una societat més formada, més competitiva, i uns alumnes que deien, ostres, aquest ha estat als Estats Units o ha estat a què sé jo, i venien, al final tot això repercutia en el professor però també en la societat. S'ha eliminat també i ja no hi ha llicències d'estudis retribuïdes. Els professors substituts també els van fer una retallada del sou del 15%. O sigui, aquests pobres que van a substituir a un que està malalt van dir, doncs aquest que no es queixarà perquè és nou i no obrirà la boca, doncs aquest, a més de tot l'anterior, un 15% menys de sou. Què us sembla tot això? A mi una vergonya. En fi, aquí estaria una mica el resum de tot el que he explicat i allà teniu més coses que probablement m'he oblidat. És una professió empobrida i és una professió sense incentius. Jo tinc amics que quan els dic que soc profe em diuen què dius? I com pots ser profe? Per què ets profe? Tu que ets economista, treballa a un banc, si te pagaran més i no tindràs que aguantar tantes coses. Clar, per què soc profe? Perquè m'agrada, però jo em sento maltractada i com jo, moltíssima gent. En fi, sabeu, hi ha enquestes sobre això. Si tu preguntes als profes, abandonaries la professió? El 36% dels professors volen o es plantegen deixar la professió docent. Tenim un greu problema. Molts d'aquests profes estan saturats. Saturats no només pel sou, sinó per la quantitat de feines administratives que hem de fer cada vegada més. I a més hem de fer de psicòlegs, perquè l'aula és cada vegada més complexa. Tenim estrès. Agafen molts profes baixes mèdiques per estrès o per sobrecàrrega. Aquestes baixes s'han de cobrir amb substituts, que arriben a l'aula i el dia següent diuen bye, un altre substitut. No sé si teniu fills, però segurament molts dies diuen no, he sortit una hora abans perquè no estava el profe de no sé què, no hi ha substitut, o entro més tard. I molts, els meus almenys, de vegades estan un mes sense professor perquè no hi ha substituts. Especialment és difícil cobrir les places STEM. Són les places relacionades amb ciència, amb tecnologia, amb informàtica, amb matemàtiques, de rebot amb economia, perquè al final els economistes acabem fent mates, català, moltíssimes places d'FP, les borses docents estan buides. I a més, el màster és molt car. En definitiva, sense uns sous en condicions, sense una professió digna, amb aquest maltracte, no hi ha futur educatiu a Catalunya. I a més, Catalunya, on els preus de l'habitatge són caríssims, són dels més cars de tot l'Estat. En mitjana, aquí els preus a Catalunya, agafem Catalunya com a conjunt, i el conjunt d'Espanya un 30% més cars. Però a més, els pitjors pagats. Què està passant? Que el saldo és negatiu. Sabeu que hi ha un concurs de trasllats nacional, no? On tu pots demanar, si ets funcionari, pots dir, vinga, me'n vaig a Madrid, me'n vaig a La Rioja o a Andalusia, o ells també poden venir aquí. En els concursos de trasllats hi ha un saldo negatiu. Això vol dir que hi ha més professors que marxen de Catalunya dels que arriben. El sistema català està expulsant el talent jove, sobretot. La gent jove que no té hipoteques, que no té encara tantes coses, marxa i diu, mira, jo me'n vaig a Múrcia o a Almeria, ja es viu molt bé i cobro el mateix o més. Bueno, ser docent a Catalunya és un luxe. O sigui, has de tenir ingressos d'altre costat, no sé d'on, o has de tenir una força de voluntat enorme per continuar allà, perquè les tentacions són molt grans per marxar. Però és lògic,
per molt que t'agradi una professió, quan et maltracten, potser t'ho planteges. Ara no estem demanant privilegis, només demanem justícia. Aquesta pujada immediata que demanem del 25%, en realitat no és una pujada de sou. Ens quedaríem igual que el 2010. Ja us he explicat per què. No? Si em pugen el 25% del sou, el meu salari real, en comparació al del 2010, serà només un 3, si faig la resta, 21,64 menys 25, només seria guanyar un 3% més de salari real. També demanem que de manera immediata es convoquin càtedres, que des del 2011 no es convoquen, i que puguem guanyar aquesta misèria més, però que reconegui tot el que jo he fet, de càrrecs, de cursos, de publicacions, parlo de mi però parlo de tots, que es recuperin les pagues extraordinàries i que siguin el 100%, no el 80%, jo vull una paga doble, 2 pagues dobles. Les llicències d'estudi retribuïdes, que les puguem tornar a tenir per formar-nos. Que els majors de 55 anys tinguin 2 hores de reducció lectives, compatibles amb tenir un càrrec, que és el que teníem abans. Aquest any han dit, vinga va, sí, podeu tenir 2 hores lectives com abans, però no podeu tenir càrrecs. O sigui, si tu eres, per exemple, coordinador informàtic i t'agafes les 2 hores de reducció, et diuen no, o una cosa o l'altra. Què vols? 2 hores lectives menys o 89 euros del càrrec de coordinació? Clar, jo per 89 euros dic, mira, busca un coordinador informàtic i jo m'agafo les 2 hores, perquè, clar, és per edat també, és una professió molt dura, amb aules cada vegada més complexes. Estem parlant de secundària, no de primària, que potser és una mica més tranquil el tema, però a secundària ens trobem molts conflictes, és més difícil per les hormones o pel que sigui, però has de tenir molta paciència per fer classes allà, explicar la prima de risc, la inflació i els tipus d'interès quan estan per altres coses, la veritat, no sé si us ho imagineu. També volem el reconeixement dels professors com a autoritat pública, que no ho som. No sé si sabeu què és això, però de cara a un judici, si no ets autoritat pública, la teva paraula davant del jutge és igual que la del nen que diu que l'has agredit, tu que no, i el que sí. No hi ha cap diferència, no som autoritat pública. I això també és un reconeixement que volem, perquè a la resta d'Espanya sí que ho són. I volem que ens retornin el deute dels sexennis no cobrats, que és això dels 6 anys que van passar 9 i després han tornat a passar a 6. 12 anys que jo he estat sense que em tornin aquests diners i encara no me'ls han tornat. Són moltes coses i més que estan aquí explicades. Tot això ens ha fet reflexionar i com a sindicat és la nostra obligació primer parlar, negociar, fer tot el possible, fer estudis, explicar a la gent, però mira, de moment no ha servit de res. Farem una gran mobilització docent aquest dissabte, el 15 de novembre, i si no hi ha resposta, doncs ja parlarem de què pot passar. No volem conflictes, volem respecte i ja sabeu que sense uns sous dignes no hi ha futur ni pel nostre alumnat, perquè som d'alguna manera els arquitectes del futur, i a mi que donin una pantalleta a cada nen pel Covid i ara 1.000 milions d'euros per intel·ligència artificial i a mi no em pugen el sou, mireu, és que clar, aquests 1.000 milions d'euros en comparació amb tot el que es gasta la Generalitat en salaris de mestres i de professors, o sigui, primària i secundària junts, el conjunt del pressupost, que el vaig mirar ahir, 4.000 milions d'euros, 4.000 i alguna milions d'euros, 4.700 milions d'euros. Pujar-nos el 25% del sou són 1.000 milions d'euros, més o menys, 1.100 i pico milions d'euros. I ens diuen que no. I ahir vaig veure les notícies que no hi ha pressupost, però ara
perdó, 1.000 milions d'euros per intel·ligència artificial. Bueno, és indignant. O també vaig a veure la Fundació Bofill, no sé si sabeu què és, i miro la memòria de la Fundació Bofill, tot subvencions públiques. Treballen 43 persones allà. Clar, i jo dic, bueno, que fan uns estudis de no sé què, a mi menys estudis i més salari. I ja està, moltes gràcies. Si teniu alguna pregunta, estem a disposar. Jo, molt breu, només volia marcar tot aquest estudi i la nostra reivindicació amb el context de la manifestació de dissabte i dir que el tema retributiu és el punt nuclear, no sé si com està la veu, i dintre d'això ja s'ha dit aquí, és la reclamació dels sexennis, i dir que som l'únic sindicat que hem engegat una campanya de reclamació a nivell judicial. Per tant, nosaltres fem un estudi, reclamem els sexennis via judicial i finalment la reclamació de les càtedres. Hem visitat a la consellera en nombroses ocasions, hem anat al Parlament, hem anat al síndic de Greuges, estem darrere de la convocatòria de càtedres. I aquestes serien les mesures estrella. I potser no parlo més perquè tinc la veu una mica esgotada. Però bueno, si teniu alguna pregunta mirarem de respondre. Hauria de mirar la dada concreta. Ahir vaig mirant els pressupostos de la Generalitat de Catalunya entre el Departament d'Educació i dintre d'allà tens salaris del personal. Però allà està tot, està professors, personal d'administració, o sigui, és molt difícil saber quina part correspon als professors de secundària perquè està tot allà. Són, si no recordo malament, 4.700 i pico milions, però si tens més interès després t'ho busco perquè ho tinc per aquí guardat. Llavors, clar... Bueno, el que demanem és augmentar el complement específic general. El complement específic general es dona a tots els funcionaris en funció de la penositat de la professió, la perillositat o, per exemple, la nocturnitat. I depèn de la professió, aquest complement específic general pot ser més alt o més baix. Llavors, què passa? Que, per exemple, un metge, un mosso d'esquadra o un bomber tenen aquest complement específic general molt més alt. Potser són del grup A2 perquè no són llicenciats, però el complement específic general és més alt per primar la perillositat o la penositat o la nocturnitat. Llavors, què passa amb aquest complement específic general? Que aquí a Catalunya és el més baix d'Espanya, són 689 euros. O sigui, del nostre salari, tu veus, complement específic general, 689 euros. I en altres comunitats autònomes, com el País Basc, és de 1.065 euros per la mateixa professió. Llavors, aquests 500 euros de diferència del complement específic general fa que en algunes comunitats autònomes un professor de secundària cobre molt més. I per què? És més penós treballar al País Basc que a Catalunya? No sé. O sigui, és una qüestió política. No hem d'anar a buscar el nom del complement i per què aquí sí i allà no. Jo penso que és una qüestió d'equitat entre comunitats autònomes, o sigui, aquí estem pitjor pagats. No sé si t'he contestat amb això. Mira, tenim una taula a l'estudi, la taula 1, que tens calculat una estimació de cada cosa d'aquestes, per any. O sigui, hauries de multiplicar tot això, ho sumes, taula 1, la primera taula que surt, aquí tenim el càlcul estimat de cada retallada. La primera taula. I també la teniu al tríptic. Puc afegir una cosa? Ah, no, el tríptic no està, perdó. Està... Sí, parla. Afegeixo
Perdó, la taula 2. La taula 2. He dit la 1, però és la 2. Mira, aquí tens, perdó, en euros cada retallada per any. Multiplica per 15. O sigui, suma i multiplica per 15. L'última línia, que posa 7.757, aquesta és lo de la inflació. Ja és sumat. O sigui, clar, hauries de sumar tot això, multiplicar-lo per 15 i després sumar els 7.000 euros aquests. I llavors ja ho tindries. I per número de funcionaris. I per número de funcionaris. Quants funcionaris? 200, que són 90.000, 100.000... 90.000 de secundària. 90.000. Perdó, de totals. Totals, entre primària i secundària. Jo sí volia afegir, ja que preguntaves la dada exacta del deute dels sexennis, nosaltres tenim calculat aproximat, perquè esclar, nosaltres no sabem quin percentatge exacte de la plantilla està afectada pel deute dels sexennis. Això, les dades les té el departament, però calculat, un càlcul aproximat del que seria el total del deute de sexennis que ens deu el departament són uns 120 milions d'euros, que no és tant. I per altra banda, el tema del complement, jo voldria recordar que altres funcionaris de l'Estat i d'altres administracions públiques, ells, per exemple, clar, estan en un altre àmbit, però ells tenen un complement de productivitat que se'ls ha reconegut recentment, no? Hi ha hagut un reconeixement d'un complement extra per als funcionaris. Evidentment, per la naturalesa de la nostra feina, ni metges, ni professors, ni docents tenim accés a aquest complement, com és lògic, però tampoc tenim cap altra alternativa de millora salarial. Els metges sí que han estat fent vagues i reivindicacions darrerament i sembla ser que sí que estan aconseguint certes millores, però els docents som els grans oblidats, com deia la companya Aurora, d'aquestes millores retributives dels funcionaris. Per tant, aquí el que reclamem quan diem una equiparació del complement específic és un augment del nostre complement específic. Evidentment no volem el complement de productivitat perquè la nostra feina no es mesura en la productivitat, però sí que demanem un reconeixement econòmic a través d'un augment del complement específic. És per això una mica, per aclarir una mica el que és la nostra demanda. Teniu alguna pregunta més? Us he donat una bona lliçó d'economia? Bé, evidentment, nosaltres hem plantejat a la mesa i a la consellera, i estem en contacte, que hi ha d'haver algun tipus de resposta. Nosaltres hem demanat una mesa específica per tractar de les millores. La resposta del departament ha sigut la inexistència de cap mena de proposta ni de mesura. La consellera, com tu has dit, no es planteja cap millora retributiva, ni tampoc es plantegen negociar uns pressupostos on es contempli aquesta millora retributiva. És que ni tan sols hi ha un projecte de pressupostos on nosaltres puguem veure la intenció del departament, no? Per tant, evidentment, nosaltres ja, en la manifestació de dissabte, ja és un ultimàtum, no? És un ultimàtum a la consellera, una advertència de que si, evidentment, no hi ha passos endavant i no hi ha millores en totes les demandes que fem, i especialment sobre el tema retributiu, doncs, evidentment, aquí el col·lectiu docent es planteja anar cap a altres tipus de mobilitzacions i segurament anirem cap a la vaga. Això sí que és una cosa que està sobre la taula, ells ho saben, i n'hem d'acabar de discutir amb la resta de sindicats i amb la resta de forces un cop passada la manifestació de dissabte, que serà un toc d'advertència, un avís al departament que si no fa res, si no mou fitxa, doncs evidentment nosaltres ens mobilitzarem i farem el que calgui per defensar els nostres drets laborals. Gràcies. Moltes gràcies.